A la comissió celebrada al final de la campanya forestal del 2014, tot l'arc parlamentari vam demanar al conseller d'Interior saber un diàleg efectiu amb els sindicats per desencallar el conflicte que estava vivint el cos de bombers. Junt d'establir ponts de diàlegs i de comunicació, l'escalada de greuges i de menyspreus ha anat en augment. Que a dia d'avui el conflicte amb la Conselleria d'Interior segueix viu i que un any després de que l'arc parlamentari demanés aquest diàleg, el conseller, junt de desencallar el conflicte, continua enrocat en la seva política de menyspreu. En aquest darrer any, el sindicat ni tan sol ens hem pogut reunir ni una sola vegada amb ell o el seu director. Els representants de bombers ens sentim desgastats i cansats d'haver de recórrer constantment als tribunals per fer valer els nostres drets i la nostra seguretat. Frustrats per no poder arribar a cap tipus d'acord amb uns interlocutors que han perdut el sentit de la negociació i l'entesa, que a més han perdut la por a les denúncies víctimes de la seva transitorietat, creiem erròniament que la seva responsabilitat acabarà amb el seu càrrec polític. També hem estat incapaços de trobar complicitat amb uns socis de govern que, ensimismats en interessos partidistes, s'han oblidat dels treballadors i de les necessitats socials del país. El conflicte amb el govern de la Generalitat i els seus socis és més viu que mai. Donat que la via de diàleg ja fa temps que està esgotada, tots els representants legals del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya, UGT, Comissions, CATAC, CESIF, declarem al Departament d'Interior interlocutors inhàbils per la negociació col·lectiva fins a l'arribada de nous interlocutors. El problema del cos de bombers és que no hi ha una carrera professional. Per tant, la majoria dels nostres càrrecs, comandaments superiors, són càrrecs de confiança. Alguns d'ells amb trajectòria, però molts d'ells sense, no? Aleshores, clar, aquest valor afegit que podria ser el diàleg social i, per què no dir, tècnic, amb una part social que té molt a dir i que és qui es juga la vida en el dia a dia, doncs creiem que és quan menys una irresponsabilitat no atendre consideracions, suggerències o el patiment que sofrim cada campanya després i abans. La campanya d'estiu es complica per el propi decret. El propi decret fa un augment de jornada de forma lineal que no atén a les necessitats territorials ni a les necessitats de demanda d'una emergència. Les emergències no es poden programar. I el fet de que nosaltres tinguem un augment de jornada i un volum d'hores extres que l'any passat va arribar a 400.000 en un any amb l'estiu més humit dels últims 30 anys, doncs fa que si tenim un estiu calent, doncs els bombers treballaran amb una càrrega de treball brutal que ens pot abocar a accidents, a mermar de plantilles, és a dir, a mermar la resposta, no? A més, el problema, nosaltres diem que és un problema global, no de campanya. Cada vegada tenim els focs forestals són menys estacionals. L'any passat els grans incendis forestals els van tenir a l'hivern i els van tenir al novembre i els van tenir fora de campanya. La política del govern no és una política responsable de visió global i de futur i de país. No estem preparats per grans emergències, estem preparats per emergències domèstiques del dia a dia, com són els petits incendis forestals que els estem donant resposta aquest dia. Quan els bombers veiem per la tele la resposta que dona el govern francès a l'accident de Germanwings, a nosaltres fa una mica de vergonya pensar que si això succeeix a Catalunya, la resposta que donaria seria bastant més pobra.